En canvi, en la subtrama sobre l'amistat, Harry Lime i Andy Smith són clarament els protagonistes, perquè són qui defensen per sobre de tot aquest valor, fins i tot per sobre de l'ètica i la moral. Abans creies en Déu. I encara hi crec en Déu, Holly. Crec en Déu i en la misericòrdia i tota la pesca, però els morts són més feliços morts. No es perden gran cosa, pobres desgraciats. I tu en què creus? Si aconsegueixes treure l'Anna d'aquest embolic, porta't ben vella. Ja veuràs com s'ho val. I Holly Martins és l'antagonista, perquè traeix a Harry Lime. What's your price this time? No price, Anna. Honest, sensible, sober, harmless Holly Martins. Holly. What a silly name. You must feel very proud to be a police informer. Harry, get away! The police are outside! Quick! Anna. En aquest cas, la subtrama té molta més força que la trama principal del misteri, i és per aquesta raó que quan pensem en el tercer home, recordem més a Orson Welles que no pas a Joseph Cotten. La relació entre protagonista i antagonista s'inverteixen en la trama i en la subtrama, i això dona encara més força dramàtica al conjunt de la pel·lícula, perquè recordem que és una pel·lícula sobre espies, en un context de Guerra Freda, on les coses no són el que semblen.